El mercat laboral és molt excloent i deixa fora moltes persones per raons d'edat, de sexe, origen o raça. Hi ha una bretxa molt gran, sobretot en temes d'edat. Tenim aquesta problemàtica sobretot a la localitat de l'Hospitalet de Llobregat. A Repte Social Empresarial, Aliances per a la Inserció Laboral, el que intentem és apropar aquestes persones més vulnerables al teixit empresarial i volem fer aquesta campanya per posar en valor les persones per les seves competències i el seu talent i no discriminar-les per edat, gènere, raça, sexe. Llavors hem fet aquestes estovalles i les hem repartit a tot el territori, a l'Hospitalet, per conscienciar sobre la igualtat d'oportunitat i la diversitat cultural en el mercat laboral, que és molt important, sobretot amb el projecte de més de 45 anys. En el que primer pensem, òbviament, és amb les competències de la persona, però temes com el sexe, l'edat i les religions no és una que ens influeixi gaire a l'hora de tenir algú treballant amb nosaltres o no. Sí, creiem que aquesta campanya està molt ben ubicada per la ciutat que som, que és una ciutat molt cultural i que hi ha molta gent de diferents països i tal que acaben d'arribar, i és una campanya que, vulguis que no, va bé perquè la gent s'integri laboralment i tingui oportunitats de cara ja al seu futur laboral. Bàsicament és una coseta que a nosaltres ens agradaria que ens passés quan anéssim als altres països també, tenir facilitats perquè poder treballar i poder començar una vida nova en un altre país. La realidad social es que hay mucha gente de fuera, entonces como vivimos en un mundo globalizado, igual que usamos productos de fuera, también tenemos que aceptar que venga gente de otros países y creo que es muy positiva la diversidad. Nosaltres som un paradigma, crec, de lo que és la integració de diferents cultures, diferents perfils de persones al nostre restaurant, perquè tenim un tant per cent molt elevat de lo que és gent de fora. Tenir gent estrangera o d'altres cultures treballant amb nosaltres enriqueix la nostra feina i al final redundant al client també, perquè fem tocs de la gent que treballa amb nosaltres que deixa la seva empremta, vull dir que estem molt contents. La igualdad, pues yo creo que es el camino que tenemos que seguir, aunque todavía no lo hemos logrado, pero creo que es importante conseguir una igualdad verdadera, en la cual no se discrimine ni raza, ni sexualidad, ni nada por el estilo. Y lo de la edad pues también es importante porque ves que cuando ya pasas de los 35 o 40 años es bastante complicado entrar en el mercado laboral. Aquesta campanya de sensibilització és només una manera que pots tenir, si ets empresa, de sumar-te al nostre repte social empresarial. Hi ha moltes maneres de col·laborar per fer que aquesta societat sigui millor i més justa. Et sumes? Perquè soc treballadora, tinc talent i sempre soc positiva i la veritat aquí estic molt contenta i no em canvio la meva feina per res.